Bon dia a tothom i benvinguts a un nou vídeo de Català al Natural. Aquest és un petit vídeo on us presento els nous cursos de Català al Natural que començaran ara a mitjans del mes de setembre i que duraran fins al desembre d'aquest any 2025. En concret, començaran la segona setmana de setembre a partir del dia 15 i acabaran la tercera setmana de desembre just abans de les festes de Nadal. De manera que aquest és el trimestre de tardor. Les inscripcions ja queden obertes des de la publicació d'aquest vídeo i a partir d'ara teniu una setmana fins divendres 5 de setembre per apuntar-vos als cursos, cosa que podeu fer de dues maneres. Em podeu escriure per Instagram, de Català al Natural, o em podeu enviar un correu electrònic a la direcció que deixaré al comentari destacat de la secció de comentaris d'aquest vídeo. Com sempre, ofereixo cursos de 3 nivells. En primer lloc, tenim el curs de Comença a parlar. Aquest curs va dirigit a persones que ja hagin començat a tenir una mica de contacte amb la llengua catalana, que ja l'entenguin una mica, per exemple, si vosaltres consumiu els meus vídeos i els podeu entendre, però que encara no hagin fet el pas important d'animar-se a parlar, començar a parlar. I en aquest curs el que fem és això, llançar-nos a parlar i treballar tots els aspectes importants per poder acabar mantenint una conversa senzilla però completa en català. Aquest curs de nivell inicial també el podeu trobar en format de classes gravades si no podeu assistir a les sessions en línia. L'últim verb, Frank, tu recordes com era aquest verb? Sí. La noia s'ha pentinat. Molt bé, perfecte. Les Li botes... arriben molt amunt, mira, li arriben molt amunt. Oh! És molt graciós quan els nens es posen aquest tipus de sabates que no li fan, no? El curs de segon nivell és el de Revisa el teu català. Aquest curs va dirigit a persones que ja es poden comunicar en català, que ja poden mantenir certes converses, però que noten que encara fan molts errors i que no tenen les bases sòlides. En aquest curs fem una revisió de tots els temes més importants de la llengua catalana, especialment els que solen portar més errors als aprenents de català, i, a més, hi fem molta pràctica oral perquè encara guanyeu més fluïdesa. Va sortir i va agafar un tros de formatge, un ocell d'un arbre i res més. Sí. I res més, sí. Doncs vinga, va. Aviam si te'n recordes de tot això. Has de conjugar tots aquests verbs en participi i aviam si te'n recordes. I el Marcel no ha volgut venir. No, és que al final no ha pogut. Molt bé. I, finalment, el curs de nivell més avançat és el de Domina la llengua, que ja és per persones que ja tinguin un bon nivell de català, és a dir, que tinguin les bases ben assentades, persones que ja estan acostumades a utilitzar el català en el seu dia a dia, mantenir converses, però que ara el que noten és que necessiten fer un pas més, adquirir vocabulari de nivell més avançat i també dominar les estructures una mica més complicades, com per exemple imperfets i plusquamperfets de subjuntiu o les famoses combinacions de pronoms febles. Que era per veure una mica que alguns verbs poden funcionar amb complement directe o amb complement de règim verbal, segons si van en preposició o no, i llavors, segons això també, els substituirem el complement amb un pronom o amb un altre. Llavors, vinga, fem les dues primeres. Sempre pensa en el logotip abans de fer la imatge. Sempre hi pensa. Molt bé. I sempre pensa al logotip abans de fer la imatge, sempre el pensa. Molt bé. Podríem portar més menjar en cas que fos necessari? Molt bé, podríem i fos. Dius que busques una fusteria? Em sembla que mai n'hi ha hagut cap per aquí. Molt bé, n'hi ha hagut.
Aquests cursos duraran 14 setmanes i tindran una lliçó setmanal d'1 hora en la qual ens reunirem a través de la plataforma de Google Meet amb els alumnes de la classe i jo mateix i sempre és en grups reduïts. Els grups tenen una capacitat d'entre 3 i 6 alumnes per tal d'assegurar-me que jo pugui donar atenció personalitzada a tots vosaltres, parlar directament amb tots vosaltres i que vosaltres noteu que algú està per vosaltres, que us corregeix els vostres errors i que us dona atenció personalitzada. L'altre tema important és el tema dels horaris, que sempre em pregunteu a quina hora és aquest curs. Doncs això ho vaig organitzant a mesura que m'escriu la gent. La gent m'escriu dient-me que li interessa un curs concret i jo els demano la seva disponibilitat. I amb totes les sol·licituds que rebo per a un nivell, acabem trobant una hora que vagi bé a tothom. Normalment, però, els cursos solen ser a les tardes entre setmana, normalment entre 5 i 7 de la tarda, però sempre surten altres grups també, com per exemple al matí o fins i tot al migdia. De manera que no tingueu por, escriviu-me per, com he dit, correu o Instagram i digueu-me quina és la vostra disponibilitat i és molt probable que pugui sorgir un grup a l'horari que us vagi bé a vosaltres. Això sí que ara ja és tot. Recordeu que teniu fins divendres que ve, dia 5 de setembre, per apuntar-vos als cursos, que començaran el dia 15 de setembre i que duraran 14 setmanes fins la tercera setmana de desembre i que podeu trobar tots els detalls de la informació també en posts a Instagram, tot i que també crec que els hauré anat posant per aquí, i també em podeu preguntar a mi per missatge privat qualsevol altre dubte que tingueu sobre els cursos. Això és tot, ens veiem a classe.